La cultura guanya pes en ple estiu, sobretot aquella a l'aire lliure. És, per exemple, el cas del Camp de Mar de Tarragona, que ha viscut un cap de setmana ple d'activitat. Aquestes són imatges de l'espectacle Violetes. Es tracta d'una barreja de diferents disciplines que van fer xalar els assistents. Divendres van poder veure exhibicions com la de l'artista australiana Amelia Cadwalader, que va captivar amb els seus malabars amb hula-hoop, tot presentat i amenitzat per la Xúria amb l'actuació de Pallassades, on va fer partícip el públic. El projecte de Violetes ha estat creat per donar visibilitat a la figura de la dona dins del món del circ.